trobem en un espai que fluctua entre urbanisme i natura. Una zona connectada amb la Marjal i la platja. Un carrer, el Ribera Baixa, l'últim a la platja de Gandia, que ara ofereix un nou corredor verd a la ciutat. El projecte de Ribera Baixa jo crec que el que fa molt bé és exemplificar el que és l'anella verda. I una de les repercussions que té és poder fer visible moltes vegades aquest concepte que la gent té la idea però no acaba de veure un poc sobre el terreny que és. Quan tu arribes al límit de la ciutat, que abans teníem així, començava la finca de Rústiques i te trobaves un mur pràcticament infranquejable a la vora de la carretera, ara el que hem fet és ampliar molts metres cap a dins i el que hem fet és un pas de vianants ciclopeatonal, perquè també es pot vindre en bicicleta, que ja hem plantat uns arbres que en un futur faran ombra, per tant el que estem buscant també és fer eixos d'ombra d'accés cap a la platja, és a dir, anar dotant també de zones verdes, i fer el que són transicions verdes, és a dir, no que acabi l'asfalt immediatament comença la part natural, sinó que hi hagi aquesta mena de transició entre la part urbana i la zona verda. Bé, així teníem uns terrenys que eren privats i en primer lloc el que hem fet ha sigut arribar a un conveni amb els antics propietaris, que eren els de la finca de Rústiques, i hem fet una modificació del Pla General d'Ordenació Urbana per a adquirir aquests terrenys i nosaltres hem deixat que ells construïsquen un hotel en una altra parcel·la que tenen urbana en la platja de Gandia. El que hem fet en el projecte és renaturalitzar, buscar un poc l'ecosistema que existia abans de que s'urbanitzara, que es tracta d'un ecosistema de pins, bàsicament, com tenim així a la dreta, que encara es conserva alguna cosa, una pinada, la típica devesa, que he sentit parlar molt, la devesa de la Weir, i alhora recuperar sobretot la funció ambiental més important que tenia, que era que la Marjal té que desaullar a la mar en el moment en què n'hi ha una gran inundació. Això és una cosa, jo crec que molt graciosa, que la gent de vegades oblidem, que són els noms dels carrers moltes vegades ens diuen què hi havia antigament en els carrers. Este carrer es diu Ribera Baixa, amb la qual cosa una ribera era evident que era un espai per on passava aigua. I bueno, les persones saps que tenim, el ser humà, aquest vici d'asfaltar tot i construir sobretot i anar depredant un poc el territori i anar acabant. Per tant, així hi havia una escorrentia d'aigua des de la Marjal, que quan la Marjal pujava molt el nivell d'aigua, després corria l'aigua fins ací i anava a caure darrere el que és el cordó dunar. Això se va tapar, aquest pas, podríem dir-ne, o aquesta eixida natural d'aigua, i això el que ocasiona moltes vegades és que quan plou molt la Marjal inunda i no pot desaiguar. Aleshores, molt del conreu que hi ha acaba podrint-se o realment representa un problema. A partir d'ara, com pot la ciutadania gaudir d'esta transformació natural del carrer Ribera Baixa? Tu mira, per exemple, des de Gandia, pel polígon Alcodar directament, o quan ixes per la zona del barri de Corea, ja pots agafar el que seria l'Alqueria del Duc i els Ullals, i per ahir ja vas accedint i arribes fins al camí a Segador de Ripoll, que és el que la gent coneix com a camí dels eucaliptos, jo crec que se coneix un poc més així. Quan tu ixes així a la carretera, realment allà acabava, i molta gent el gasta per anar a caminar, per anar en bicicleta, per anar a passejar amb els animalets, i el que nosaltres volíem era connectar els trams que faltaven, perquè després a la ciutat de Gandia tenim un carril bici molt xulo, que és el de primera línia de platja. Quan tu arribes a la primera línia de platja el pots tornar a agafar. Per tant, quin ús té? Primer, connectar estos dos trams que ens quedaven, i tu a dia d'avui des de Gandia podries tornar a arribar fins a la platja, així agarraríem, quan arribes al final, primera línia, i tornar tota la primera línia fins a la platja. Tornar a agarrar el carril bici que torna cap a la ciutat i fins i tot a dia d'avui ja directament podies creuar el riu i anar fins a Oliva directament en bicicleta. És a dir, que el que estem fent és connectar la ciutat, connectar municipis, connectar la comarca en una xarxa vial per a bicicletes, en aquest cas, i per a persones. Aquest és el concepte d'anella verda que volíem, no? Recuperar espais que estan degradats o que per a l'ús públic, però també que complisquen unes funcions ambientals. En aquest cas, així està claríssim que hi ha una connectivitat entre la Marjal, entre un ecosistema, entre les dunes, l'altre ecosistema, a través d'este canal d'aigua i a través d'este sender semipeatonal o ciclopeatonal, no?
corredor verd a la Weir. Quins són els següents passos per connectar amb aquesta zona? En un futur, este corredor, esta sèquia, anirà a buscar les dunes de la Weir, perquè ara falta la fase final del projecte, en la que connectem amb la Weir i anem a buscar per darrere de les dunes fins al riu Baca a Xeraco, que és el recorregut natural de l'aigua. L'anella verda, al final, del que es tracta és d'això, de fer una anella al voltant de la ciutat, és a dir, uns camins, uns espais verds, unes infraestructures que envolten la ciutat i que tu des de dins de la ciutat pugues accedir a d'elles i pugues rodar, pegar-li la volta a tota la ciutat i que estigui realment connectada després amb els espais naturals del seu voltant.